Realment és un tema molt important, és un repte també molt gran, però al final hem de fer consciència i crec que comencem per les empreses fent petits passos i al final exacte. Jo em considero que sóc una de les generacions més conscienciades actualment, sóc de la generació nova, no? Doncs al final som els que estem més conscienciats amb això, per tant potser podem prendre decisions i acabar empenyent una mica més i fent més consciència a dins de totes les empreses. I he de dir que no només a nivell empresari, sinó personal també, tothom està molt conscienciat amb això i hem de fer petits passos per poder assolir-ho i per aquí es comença. Almenys en la meva opinió, en la meva sincera opinió, crec que sí, i actualment en la nostra empresa, de fet, acabem de posar plaques solars, ara tot just fa un any, i el 40% més o menys aproximat del nostre consum energètic prové d'aquesta planta fotovoltaica ubicada a les nostres instal·lacions i és un pas molt important que no he pres jo la decisió, sinó que simplement la recolzo i ha estat presa per una generació més gran que jo, no?